Hola, em dic Albert Moya i us vinc a fer una exposició oral sobre el meu llibre de lectura. Es titula Viatge d'anada i té dos autors. Un és Albert Thomas, és llicenciat en Física i màster en Lingüística aplicada i té algunes publicacions relacionades amb el medi educatiu. L'altra és una autora, es diu Isabel Ortega, llicenciada en Psicologia i també en Filosofia. I ara actualment està fent de professora de llengua catalana a l'Institut Politècnic Esteve Terrades a Cornellà del Prat. Ara us explicaré l'argument del llibre. El llibre parla sobre un noi de 17 anys que es diu David, que se'n va de casa amb la finalitat de trobar el seu pare. Durant el seu camí coneix nois amb qui es fa molt amics i se'n va de festa, però després en David reflexiona sobre el motiu de per què s'havia anat de casa i decideix continuar el seu camí a buscar el seu pare. Llavors, quan està a punt d'arribar a la ciutat on diuen que viu el seu pare, es troba una de les noies que havia conegut abans, que es diu Nora, i aquesta el convida a passar uns dies a casa seva. Però no són uns dies, sinó que és una llarga temporada. I durant aquesta llarga temporada, en David aprèn coses noves sobre la meteorologia per part de la Nora, però té moltes dificultats, ja que el pare de la Nora sempre li està fent males cares perquè desconfia d'ell, tot i que en David sempre li demostra el contrari. Un dia va tenir una forta tempesta que va inundar totes les cases i les va destrossar, i etc. Aleshores, la Nora es van recordar d'una pobra parella gran que vivia enmig de la riera, que segurament se'ls hauria d'haver inundat la casa i els pobres no podien caminar perquè eren invàlids. Llavors en David al principi s'hi va negar, però després, convençut per la Nora, van anar a ajudar-los. Quan van arribar a la casa de la parella gran, ja van veure la parella fora de casa amb unes quantes bosses, que eren les coses que havien pogut agafar. Llavors en David es va posar a l'esquena a l'home i la Nora es va carregar a l'esquena a la pobra dona i els dos van creuar la forta riera que baixava amb molt cabal. Quan ja estaven a punt d'arribar a l'altra vora de la riera, va venir una forta riuada que es va emportar la Nora riera avall. En David va voler salvar-la, però la pobra dona li va dir que ja era inútil i que en David ja no podia fer res més. En David està molt trist perquè no havia pogut salvar-la i al cap d'uns dies van trobar el cadàver de la pobra Nora. El pare, que també sentia molta tristesa, al final va acabar reconeixent la confiança d'en David i li va dir que podia quedar-se a casa seva el temps que volgués. Finalment en David no va continuar el seu camí en la recerca del seu pare, sinó que es va quedar amb el pare de la Nora, que era com si fos ara mateix el seu propi pare, ja que li havia donat tota la seva confiança. Llavors es va quedar amb ell. I ja està. A mi el que m'ha agradat molt del llibre és les aventures que li passen a en David, però el que no m'agrada gaire és el final del llibre, que s'acaba morint la Nora, que és una de les grans protagonistes del llibre, i també el que no m'agrada gaire és que parla molt sobre la meteorologia. Parla durant molta estona que la Nora li explica coses de meteorologia i aparells meteorològics a en David. Clar, també és una cosa positiva perquè he après coses noves, però en definitiva també se m'ha fet molt pesat tantes coses d'això d'estudiar.
Jo sí que recomanaria aquest llibre als meus amics perquè, com he dit abans, tracta d'aventures que ens poden agradar i que podria passar a l'actualitat, a més ens podem sentir identificats. Però també no el recomanaria a la gent que no li agrada gaire haver d'estudiar, que no li agrada aprendre coses noves, etc. Perquè també, com he comentat abans, sobre la meteorologia, que a algú se li pot fer molt pesat, avorrit i deixar el llibre inacabat. I aquest és el final de la meva exposició oral. Moltes gràcies.